Entre el 2 i el 25 de novembre, una vintena de bars i restaurants de la ciutat participen en una nova edició de les Jornades Gastronòmiques de la Caça i el Bolet. Una campanya que el dia 10 inclou la 13a edició de la Fira del Bolet, al voltant de la plaça del Triomf. La novetat d'aquest any és que totes les parades de la fira oferiran una etapa de caça. I aquest any el mercat vol fer una cosa diferenciadora, que oferirem una etapa cada parada relacionada amb els bolets. La tardor de la caça i el bolet va ser una de les primeres campanyes que el Gremi Empresarial d'Hostaleria, junt amb l'Ajuntament, van impulsar per dinamitzar el sector i projectar la ciutat fora de les seves fronteres. Terrassa és una ciutat superdivertida, super oberta a tothom ja. Creiem que des del Gremi, des de tothom, hem de fer que tothom vingui a Terrassa, que no marxin, que es quedin a Terrassa i seguir treballant entre tots. Jo volia també ressaltar el tema també del que significa a nivell econòmic tota l'activitat gastronòmica i turística i que evidentment és una font d'ingressos, de creació de negoci, d'ocupació i que evidentment com a ciutats de les persones que som i que volem ser, doncs hem de procurar també que ens generi una ocupació de qualitat, una ocupació que tingui molt present també la justícia social. En la presentació d'aquest dimecres a la Casa Museu Alegre de Sagrera s'han pogut tastar la croqueta de ceps i foie amb marmelada de tomàquet que ofereix la venta, l'espagueti amb tinta de calamar amb salsa de ceps i trufa que ofereix el Cafè del Teatre, o el parmesà amb bolets que es pot trobar al Barzurito de la Rasa. Tot plegat en tapes i plats inclosos en menús que oscil·len entre els poc més dels 19 euros amb els gairebé 40 euros d'un menú degustació amb tot de productes de tardor. Les jornades gastronòmiques també ofereixen diferents paquets turístics que van des de la visita als museus de la ciutat fins a estades, excursions i rutes pel Parc Natural de Sant Llorenç i d'altres activitats relacionades amb la tardor.